Avui al Vallès Educa visitarem l'escola Font Freda de Montcada i Reixac per conèixer el seu projecte d'escacs i parlarem amb el prestigiós periodista Leoncho García sobre els beneficis que porta l'ensenyament pedagògic d'aquest joc. En el segon reportatge coneixerem l'Oriol González i el Federico Masanti, dos músics que ens faran un tastet de jazz a dues escoles de Terrassa, ara que som a la darrera setmana del Festival de Jazz. Acabarem el programa anant a l'escola L'Olivera de Sant Cugat del Vallès per veure el darrer dia de la seva Setmana de la Ciència. Comencem! Iniciem el programa d'avui parlant de l'aprenentatge dels escacs a les escoles i conversem amb el periodista del diari El País, Leoncho García, aprofitant la seva estada a Sabadell. En Leoncho és un investigador especialista en escacs i ens explica quina és la situació a les escoles de Catalunya en aquesta matèria. En el curso 2012-2013, la Generalitat promovió una experiencia piloto diseñada por las universidades de Lleida y Girona que dio unos resultados magníficos. Aquellos alumnos que aprendieron ajedrez pedagógico, no a jugar al ajedrez, sino que les dieron clases de ajedrez con fines pedagógicos en horario lectivo en los colegios, desarrollaron bastante más su inteligencia en muchos parámetros que los del grupo control, o sea, que los de los alumnos que no aprendieron ajedrez en el mismo tiempo, y además mejoraron notablemente sus notas en matemáticas y en comprensión lectora. Sin embargo, los propios promotores del estudio reconocieron que para que sea perfecto, ese estudio necesitaría que el número de alumnos en el grupo control, o sea, entre los que no juegan al ajedrez, pero se comparan sus resultados con los que sí aprenden ajedrez, fuera un poco mayor. Entonces, están repitiendo el estudio con un grupo mayor. Los resultados finales científicos no se sabrán hasta el próximo otoño, pero ya tenemos una percepción muy positiva que refuerza los primeros resultados. Y además han hecho una encuesta entre los maestros, o sea, entre los docentes que han aprendido el ajedrez suficiente para enseñárselo a los alumnos, y el índice de satisfacción entre los maestros es superior al 85%. Davant d'aquests estudis tan positius, ens hem apropat a l'escola Font Freda de Montcada i Reixac. Des de fa 6 anys, els professors van ser pioners en prendre la decisió d'incloure els escacs de forma pedagògica dins del currículum escolar, aprofitant la sisena hora. Un cop es va eliminar aquesta sisena hora, els professors van valorar que no es podia perdre aquesta matèria tan beneficiosa pels alumnes i han continuat fent esforços per fer-hi lloc. Aquest projecte, en un inici, va començar quan a les escoles tenien la sisena hora. Llavors teníem una hora extra amb la que comptant el nostre currículum. Allà és quan vam decidir l'escola doncs, incorporar els escacs al nostre currículum. Llavors vam veure que als nens doncs, els agradava moltíssim i a més doncs, també vèiem tota la sèrie de coses bones que comportava el fet de fer escacs, ja que és un joc que desenvolupa molt les habilitats tant a nivell d'aprenentatges com a nivell d'actituds. Llavors depèn una miqueta de les hores que podem aconseguir a l'escola doncs, o muntar com un taller o fem un grup partit amb una altra assignatura, doncs, per exemple partim amb informàtica o partim amb biblioteca. Es fa una mica de les classes teòriques reforçant el que ja saben i després hi ha tornejos, perquè als nens els encanta fer els tornejos i després doncs, cada vegada que acaba el taller, perquè van corrent els nens, doncs els hi encanta. Pensem i després actuem, ¿vale? Perquè això és el que estem aprenent als escacs, ¿vale? Que les coses han de passar un procés i després fer-les, però primer s'han de pensar. L'ensenyament pedagògic dels escacs, tal com es realitza a l'escola Font Freda de Montcada, té múltiples beneficis en diferents àrees de l'aprenentatge dels nens i nenes. Diversos estudis realitzats per diferents universitats indiquen que els alumnes que aprenen la pràctica dels escacs no solament milloren en la intel·ligència cognitiva, sinó també en la intel·ligència emocional. Són nens que tenen molta capacitat d'atenció, són nens que tenen la memòria també la desenvolupen força, una mica el procés de preveure, o sigui, saber planejar les partides, saber el que passarà si jo moc aquesta o si jo moc aquesta, això també els ajuda molt
amb altres àrees. Hay unos 25 parámetros relacionados con la inteligencia que se desarrollan a través del ajedrez. Como supongo que dar la lista de los 25 sería muy largo, pues voy a contar los primeros que se me ocurren, ¿no? Control de sí mismo, memoria, concentración, pensamiento lógico, disciplina, atender a varias cosas a la vez, persistencia, en fin, hay muchísimos más. Lo que sí quiero señalar es que no solamente desarrolla lo que podríamos llamar inteligencia cognitiva, o sea, inteligencia normal, digamos, o pura, sinó també la intel·ligència emocional. Si l'escola ha apostat per aquest projecte és perquè ha cregut i confia en que jugant a escacs estem potenciant altres habilitats mentals. Aquestes habilitats ajudaran en el progrés d'aprenentatge dels nostres alumnes. Potser no és immediat, però a mig termini els nanos aprenen habilitats com la concentració, com l'anticipació. Abans de començar la partida, què hem de fer sempre, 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 sempre? Pues vinga. La inclusió dels escacs com a matèria pedagògica i la pràctica regular per part dels alumnes també té uns beneficis en la psicologia dels nens i nenes. Gràcies als tallers i classes que realitzen, s'està demostrant que els participants tenen una actitud molt més tranquil·la i reflexiva a les classes i una educació en valors entre els companys. Bona jugada, companys. Jo valoro molt tota la part de valors que es treballa amb els escacs, perquè estem treballant el respecte al company. Vull dir, nosaltres tenim uns hàbits que els aprenem des que comencen les primeres classes, que és comencem la partida agraint al company que es posa davant meu a jugar, perquè molts nens no tenen oportunitat de jugar amb les famílies o tenen un entorn que no els és propici per jugar, però en canvi aquí tenen l'oportunitat i això s'ha d'agrair i s'ha d'ensenyar a agrair. Per tant, comencem la partida saludant el company i donant les gràcies per sentar-te a jugar amb nosaltres. I quan s'acaba la partida també donem les gràcies i felicitem el contrincant. Són una sèrie de valors a nivell d'aprenentatge i a nivell d'actitud que són molt bons perquè també saben que encara que perdin doncs no passa res. Vull dir que ho tenen molt assumit, que es perd o es guanya. Després, les habilitats socials, perquè saben que han d'estar seriosos quan fan la partida. És una mica un protocol, però que tot això els ajuda molt a control i totes aquestes coses. Fins i tot nens que són molt moguts, a vegades els veus concentradíssims jugant partides d'escacs. Acaba de publicar un estudio científico que está hecho por un psiquiatra español que se llama Hilario Blasco. Es un doctor que trabaja en el Hospital Puerta de Hierro de Madrid. Las conclusiones son muy impresionantes. Los niños con TDAH, o sea, el síndrome de hiperactividad y déficit de atención, en los casos leves y moderados se puede sustituir los fármacos por el ajedrez. S'està fent això amb èxit. A dia d'avui, la realització de classes pedagògiques d'escacs sembla una realitat molt propera a totes les escoles del territori. És per això que cal posar en valor els esforços realitzats per l'Escola Fontfreda per mantenir el projecte educatiu i consolidar la idea que la pràctica dels escacs ha d'estar a les aules de les escoles. El claustre va decidir que sí, que valia la pena per poc que poguessin mantenir els escacs, que era una cosa bona pels nens, a les famílies també els agrada molt, fins i tot hi ha pares que no saben jugar i els nens a casa els hi ensenyen. Després també nens que a partir dels escacs de l'escola s'apunten al club d'escacs de Montcada. Vull dir que per tots els sentits pensem que és un projecte molt positiu per l'escola. El ajedrez enseña a pensar y además desarrolla muchísimos valores muy apropiados para los niños. En una sociedad como la actual, donde vivimos tan aceleradamente que a veces no tenemos tiempo ni para pensar, si además todo esto está respaldado por estudios científicos realizados en muchos países a lo largo de un siglo, pues evidentemente el ajedrez y la escuela deben ir de la mano, porque es una herramienta pedagógica magnífica. La associació de la idea d'escacs i escola penso que és necessària, perquè ve implícit un treball que ens ajudarà a nosaltres amb els nostres alumnes. Ens ajudarà a potenciar habilitats que nosaltres les necessitem perquè ell faci el seu aprenentatge. Per tant, sí o sí, escola, escacs. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes.
A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Entrem a la darrera setmana de la 34a edició del Festival de Jazz de Terrassa i hem volgut acompanyar a dos músics, en Federico Masanti i l'Oriol González, a fer un tastet de jazz a dues escoles de la ciutat, l'Abat Mercet i l'Escola al Cim. El tastet de jazz és una de les activitats emmarcada dins el programa educatiu Visquem el Jazz, que enguany arriba a la seva 20a edició. El projecte consta de dues parts. Una primera que es celebra durant el festival al mes de març i una segona cap a final de curs amb un concert a la nova Jazz Cava. El projecte o el programa Visquem el Jazz té un recorregut de 20 anys, per tant, un projecte pedagògic que vincula doncs, el jazz, la música, amb l'educació. No? Llavors, són dues branques, diríem, o dues fases d'aquest projecte, una que es fa en el marc de l'aula, que és el que estem fent ara, on els músics van a cada escola, a cada aula, i per tant expliquen d'una forma pedagògica què és el jazz i el toquen en directe perquè els nanos, com han explicat, connectin amb aquesta música. És una mica acostar als nanos el jazz. I el que vam pensar el Federico i jo, a més de fer una xerrada, doncs és fer més una xerrada concert, no? Fer que el jazz pots explicar i explicar. La gràcia del jazz és la música. És el seguiment de música. I una segona part que es desenvolupa en la nova Jazz Cava, de manera que els nanos tenen el desplaçament fins a aquesta sala emblema del jazz a la ciutat de Terrassa, la coneixen, queden bastant impressionats i a més poden gaudir d'una sessió, d'un concert, del que seria tot un concert. Els músics que participen de l'activitat Tastet de Jazz barregen de forma dinàmica fer xerrada i un concert. L'Oriol i en Federico fan una explicació que té com a objectiu ensenyar la història del jazz i divertides anècdotes d'aquest estil musical. D'aquesta manera, els nens i nenes participen també d'un dels emblemes de la ciutat, com és el Festival de Jazz de Terrassa. La xerrada, sempre intento fer la història del jazz. A mesura que han passat els anys, veig realment els que als nanos els interessa la música, no? O també he vist el que realment no en tenen ni papa de la música. I intento barrejar aquestes dues coses, no? El que els interessa, amb el que no en tenen ni papa, donar-los unes nocions, i el que els interessa o els fa més gràcia, doncs hi donen també, no? Que vegin que la música forma part seva de la vida i de cada dia, perquè l'escoltem cada dia, la música. Pedagògicament, l'activitat del Visquem el Jazz és molt, molt interessant, molt motivadora per poder connectar amb una història de la música, que després ells acaben sentint les músiques que els senten més a prop, però aquesta sempre els queda un lligam perquè és com una base també del canvi a la música pop, no? Com uns inicis. I nosaltres des de l'escola treballem amb la intenció això, de que pedagògicament li traiem un suc a nivell musical i a nivell de vivència personal. El fet que ells puguin viure, la informació la reben molt millor. O sigui, no és el mateix veure un vídeo que tenir allà una bateria, un senyor que està tocant el piano, un senyor que està tocant el teclat, que els estan explicant, que els estan dient. No és el mateix.
amb un vídeo. Ells poden parar, poden preguntar, amb un vídeo no, tu els hi poses i tu els hi pots explicar. És la manera de que ells coneguin que estan en el mes de març i que a Terrassa l'activitat que ells estan fent a l'aula es pot escoltar en molts altres llocs, amb músics professionals, ja siguin doncs, també de Terrassa o vinguin d'altres punts del planeta. No? Llavors, la idea és que ells coneguin aquest festival i que d'alguna manera hi participin. El programa Visquem el Jazz té com a objectiu contribuir al coneixement del fet jazzístic com a manifestació cultural arrelada a la ciutat de Terrassa. Organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament, el programa s'adreça als alumnes de cicle superior de primària i permet a les escoles fer un treball d'apropament d'un estil musical molt arrelat a la ciutat. Jo fa molts anys que practico aquesta activitat aquí a l'escola i la valorem moltíssim. Sempre la fem amb molta programació. Dies abans treballem el tema del jazz i esperem amb ganes els músics que han anat canviant sempre a l'escola i fan aquesta presentació amb un concert comentat. La veritat és que és com molt, molt interessant. Hi ha gent d'aquesta escola que no... Primer, que no ha anat mai a un concert, o que els concerts els hi agafen molt lluny, o que és un tipus de música que no coneixen. I el fet de treballar a l'escola i de que vinguin i que ho visquin, els hi fa apropar molt més. Després de 20 anys realitzant el projecte, el programa Visquem el Jazz està totalment consolidat i el tastet de jazz queda emmarcat dins el propi festival. Mitjançant iniciatives com aquesta, els escolars de Terrassa s'apropen a un estil de música que defineix a la seva ciutat i el seu festival i crea pedrera per mantenir-ho durant molts anys. És una activitat consolidada i que tothom valora i, per tant, es repeteix any rere any, això és positiu, però la visió que tenim com a receptors de tots aquests 1.500 alumnes aproximadament que passen per un club de jazz és fantàstica, perquè veure com gaudeixen de la música en viu doncs fa molta il·lusió. El fet de tenir la proximitat, la música en directe, tenir els músics tan a prop, els fa molt impacte. Sobretot aquests instruments percussius, la bateria, que avui l'hem pogut tenir tan a prop, el piano, els fa molta impressió tenir-los tan a prop, la proximitat, i veure que és una cosa molt natural, que inclús també els engresquen, que si a més els agrada, que s'animin a començar a tocar o a experimentar. Els nens, perfecte. Tot el que sigui cultura, donar nocions de cultura als nanos que pugen és bàsic, és importantíssim. És evident que si no dones opció a que els més petits coneguin aquesta música, se la sentin seva i fins i tot algun s'hi dediqui, si aquesta pedrera no es treballa, arribaria un moment que poder s'acabaria. Jo estic convençuda que hi ha nens que han participat d'aquest programa i que al final seran músics. No? Amb bon ritme i bona música, ens acomiadem de l'Abat Mercet i de l'Escola al Cim, desitjant que hagin gaudit amb el jazz de la seva ciutat. Aprofitem el que queda del Festival de Jazz de Terrassa. Moltes escoles celebren setmanes temàtiques per aprofundir els aprenentatges que es realitzen al llarg del curs. Avui ens apropem a l'escola L'Olivera de Sant Cugat, on realitzen la seva Setmana de la Ciència. 5 dies molt especials per tota l'escola, plens de tallers i experiments impartits pels pares i mares, convertint totes les classes en petits laboratoris. Setmana de Ciència és un projecte que va néixer fa 4 anys i va néixer arrel d'una proposta d'una mare, una mare que treballa a la universitat, a l'autònoma, i és científica. I bé, em va proposar doncs, de portar una mica la ciència aquí al centre. Es va començar a demanar la participació de les famílies, aprofitant doncs, que moltes de les famílies són científics, són investigadores, treballen en el món de la recerca,
i es va iniciar una mica doncs, per provar a veure què és el que passava. Sí, de fet, l'objectiu principal és portar la ciència que es fa als laboratoris, en un laboratori a nivell universitari, portar-la aquí dins de l'aula. Per tant, els nens tenen un petit tast de tècniques que es fan servir als laboratoris i totes aquestes metodologies que normalment no les podrien fer, perquè estem en una escola, doncs nosaltres les portem aquí i llavors almenys per un dia o per una setmana poden fer el tast de tots aquests procediments que són nous. No? Moltes vegades implica nous materials que no hem vist mai, tècniques que no hem vist mai i alguns potser no ho veuran mai més. I amb tots aquests pigments és com la planta agafa la llum del sol i fa la fotosíntesi. Tots aquests colors es veuen de color verd o de color groc. Durant els 5 dies es duen a terme prop de 40 activitats que involucren a tots els cursos de l'escola. Des dels més petits fins als més grans gaudeixen i experimenten amb la ciència. Els pares i mares dels alumnes desenvolupen els tallers i fins i tot una mestra ha jugat el doble paper d'organitzar una activitat. No es veuen perquè aquestes substàncies agafen, deixen anar tota la llum blanca. Cada setmana de ciència sempre té un centre d'interès, que tots els alumnes passen per un taller que és molt concret. Aquest any ha tocat el món de l'espai, és un tema que els ha agradat molt. Però a part d'aquest, se'n fan molts altres, no tots són sempre sombra al centre d'interès. He pogut fer doncs, tallers de microscòpia, d'arquitectura, d'astronomia, de cromatografia, de genètica... Són els tallers molt variats i intentem doncs, que tots els cursos, des de P3 fins a 6è, en tinguin molts i que tots siguin molt diferents. Doncs avui a la classe hem fet una activitat que tenia per objectiu extreure els pigments de les plantes, com seria la clorofil·la, perquè els nens entenguin que les plantes són uns organismes molt importants que de fet sustenten la vida a la Terra i això ho fan mitjançant agafant la llum del sol i aquestes substàncies com la clorofil·la absorbeixen la llum i la transformen en matèria. Ha vingut la mare d'uns alumnes i llavors ens ha ensenyat doncs, una soca de mosques, de la drosòfila, i la soca salvatge, no? Llavors l'han observat amb la lupa, bueno, primer les han adormit amb èter i tal, que això els ha fet molta gràcia, i després cada nen tenia 3 o 4 mosques i llavors doncs, anaven observant-les i mirant les característiques, com tenen els ulls, com tenen les ales, quantes parts tenen el cos, quantes ales i tal. Doncs aquest any he realitzat un taller de salinitat, de les diferents salinitats del mar, ho he fet tant a primer com a P3 perquè és on tinc els meus fills, però a més he pogut gaudir d'aquest iglú que veieu aquí i una presentació dels boscos del mar que m'ha cedit un investigador de l'Institut de Ciències del Mar, el Josep Maria Gili, que té molts recursos de divulgació. Aquest any va a l'espai. Doncs mireu, quina casualitat que molts, què són aquests senyors que estan aquí? Astronautes. Són astronautes. I on estan fent un curset d'astronautes, no? Estan fent unes pràctiques i fan les pràctiques a dins de piscines. Experimentar i fer recerca. Una setmana que va començar com una activitat puntual i que s'ha convertit en una part molt important dins el projecte educatiu de l'Escola L'Olivera. És per aquest motiu que els alumnes des de l'inici de curs esperen la Setmana de la Ciència amb molta il·lusió. Però el més important és que mireu la part del mar, que és la que gairebé no coneixem. Ha sigut el primer any que he fet un taller i molt bé, els nanos estaven superil·lusionats i tal, primer feien broma, digue'ns el nom i tal, com els hi fan els pares, no? I bé, molt bé, vam fer un taller xulíssim i després quan es va acabar el taller doncs em deien, Glòria, ens ha agradat molt, eh? Tu també ho has fet molt bé com els pares, eh? Vull dir, bé, van estar contents. I és això que diem, no? Que vull dir que estan molt motivats, amb moltes ganes, molt contents. La veritat és que com que ara ja fa 4 anys, ja des del setembre pregunten quan serà la Setmana de la Ciència i de què anirà aquest any la Setmana de la Ciència. I realment veus que ho gaudeixen moltíssim i fins i tot pares ens comenten que nens a l'arribar a casa diuen és que aquesta és la millor setmana de tot el curs, perquè realment parem les classes i es dediquen tota la setmana a experimentar. És una manera molt diferent d'aprendre i és la tendència cap on volem anar. Quan li donem la volta i posem així, es farà la reacció que hem dit abans. I sortirà el CO2, que hem dit, i sortirà volant. Amb la Setmana de la Ciència s'assoleixen diversos objectius. El primer de tot és apropar la ciència a un nivell desconegut pels alumnes.
A més, també es vol desenvolupar l'esperit crític dels nens i nenes a través de la ciència i que la puguin viure d'una manera diferent i molt vivencial. Jo l'objectiu que em plantejava és que no és fer màgia. Llavors, que les coses no passen perquè sí i que fem màgia i ja està, sobretot amb els més petits, que hi ha un per què. Llavors, doncs, bueno, sobretot que incentivar que tinguin ells curiositat, que tinguin el cup de preguntar, de voler investigar què passa si faig això. Llavors això ho treballem una miqueta cada setmana perquè fem aquesta experimentació i ciències. Llavors, aquesta setmana és com dedicar-nos més en això, en aquests experiments que fem i aquests temes. Sí, també l'objectiu, almenys meu com a mare i com a investigadora, és apropar els nens no només en aquestes tècniques o en aquests materials que són científics, que normalment no seran a l'escola, sinó també a intentar estimular el pensament crític. Per tant, el que fem a l'aula, el que és oci manipulatiu, els hi fa molta il·lusió, els hi fa gràcia, però en el fons, per mi, el que és més important és tot el coneixement i tot el raonament que està darrere en aquest taller. Doncs és una manera vivencial d'aprendre conceptes que potser no els treballaríem amb el currículum perquè potser no entren o potser són molt específics d'un tema determinat, però que, clar, són molt vivencials i els interessen moltíssim i estan supermotivats. Els nens ja esperen aquesta setmana amb moltes ganes. Durant tota aquesta setmana, els pares i mares que realitzen els tallers a l'escola L'Olivera ocupen el paper de docents, sent part de l'educació dels seus fills i dels seus companys. Amb aquesta iniciativa, també es treballa en estrènyer els llaços de la comunitat educativa i la relació família-escola, tan important en el procés educatiu dels nens i nenes. Jo com a mare penso que tots els pares podem aportar alguna cosa a l'escola. Alguns pares poden aportar una participació a l'AMPA, per exemple, d'altres pares poden fer altres coses. I els que ens dediquem al món de la recerca, doncs podem fer aquesta petita aportació. I també, per tant, el que ens emportem com a pares, a part d'aquesta interacció que tenim amb els nens, és la gran feina que fan els mestres a les escoles. I a més, tenir l'oportunitat de poder participar de l'educació dels nostres fills, no només dels nostres, sinó de tots els seus companys, penso que és molt important i és d'agrair als pares que participen, però sobretot a l'escola, que és la que fa la crida. I penso que és molt bo per ells, és molt bo pels nens, perquè els hi fa molta gràcia i molta il·lusió que vinguin els pares i es porten molt bé i els admiren molt i està molt bé. Penso que el procés educatiu de qualsevol nen o nena s'ha de fer, sempre ho he dit, pel mateix camí, agafats de la mà, escola i famílies, perquè si no treballem junts queda coix. Aleshores, per nosaltres, el fet de que les famílies vinguin aquí, participin del procés d'ensenyament aprenentatge dels seus fills, per nosaltres és un valor afegit que tenim a l'escola. Ara estem a la quarta setmana de la ciència, ja, i per mi veure que una activitat que vaig iniciar amb la directora ara fa 4 anys, que no sabíem com funcionaria, que no sabíem si tindria continuïtat, si seria ben acollida per l'escola. Ara veure que és una activitat que ja està en marxa, que comença a estar consolidada, que els nens l'esperen amb molta alegria, però els mestres també, per això és una satisfacció personal molt, molt gran. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.